El que teníem nosaltres de responsabilitat en la posta en marxa en l'hospital ja està fet i ja està pagat, per dir-ho així. No sé si està pagat directament, però, per exemple, els carrers que sí que hem fet responsabilitat de l'Ajuntament ja està pagat. És a dir, la nostra responsabilitat era l'entorn de l'hospital i llavors això ja ho hem fet i s'està acabant de fer tot el que és la zona de l'aparcament i estem intentant que des de la Generalitat ens puguin fer ampliar una mica més el que és l'entrada per la porta principal, que només és un cul de sac en aquests moments, però que això és el primer tram de la futura variant d'Olot, per dir-ho així, no? Que la variant d'Olot tindrà un enllaç amb aquí amb l'Avinguda de Països Catalans i llavors, doncs, bueno, ha de quedar un puesto còmode perquè es pugui entrar i sortir fins que tinguem en marxa el tema de la variant. Per tant, no té repercussió, no hi ha inversió en aquests moments per obrir l'hospital. La inversió ha de venir de la Generalitat de Catalunya, del Departament de Salut.